La iniciativa pública i privada han unit esforços per recuperar turísticament l'antiga ruta dels romans entre Empúries i Portvendres, batejada com la ruta dels antics caboters. Els vaixells romans portaven mercaderies de Roma a Empúries i d'aquí es distribuïen per diversos ports del Mediterrani, entre ells el de la Catalunya Nord de Portvendres. Avui l'Ajuntament de l'Escala ha estat escenari d'una reunió de treball amb participació del Consistori escalenc, les cambres de comerç de Girona i Perpinyà, el Patronat de Turisme Costa Brava i Creuers Mare Nostrum, que si tot va com s'espera, a partir del mes de maig, farà viatges setmanals entre l'Escala i Portvendres en els dos sentits. De bon matí sortirà un vaixell de cada població que portaria fins a 250 passatgers a l'altre, on hi passaran tot el dia. Durant el viatge s'explicarà la importància històrica d'aquest trajecte. Ja en terra es farien visites guiades, rutes culturals i activitats diverses. A l'Escala es podrà visitar el Masle, el jaciment d'Empúries, i es donarà a conèixer la gastronomia local, entre molts altres aspectes. Totes les parts hi han posat molta il·lusió, pensant que es tracta d'una iniciativa pionera que pot aportar molt al turisme local de les dues poblacions implicades, a la vegada que reforcen els lligams entre les dues bandes del Pirineu. És una iniciativa que ens fa molt ple. Tenim la possibilitat de fer venir de Catalunya Nord, Catalunya Sud, de fer un melange de cultura i tot, i no pot que ser una bona cosa per als dos països i sobretot per la Catalunya. És el que nos guida al més d'un costat com de l'altre. Amb totes les dificultats que coneixem tant en França que a Espanya, és molt bé de fer una iniciativa d'aquest nivell. Aquesta és una més de les moltes iniciatives que van sortint cada dia perquè ens pot ajudar no solament a la temporada de ple turisme com és l'estiu, sinó també fora de temporada. Totes aquestes actuacions que estem intentant nosaltres de desestacionalitzar el turisme és positiu. S'ha fet amb altres temes, el cicloturisme, la ruta que volem també iniciar de la zona vinícola de l'Empordà, i ara aquesta seria una iniciativa més ja marítima, que és posar al Portvendres i a l'Escala, les dues zones turístiques, la Catalunya Nord i la de Catalunya Sud, a l'abast de tothom. Bé, aquesta futura ruta dels caboters, que en direm que unirà Portvendres i l'Escala a partir, si tot va bé, a partir del mes de juny, amb un viatge inaugural que el tenim fixat pel 15 de maig, ha de representar un incentiu per la promoció econòmica de l'Escala. Es tracta de desplaçar un cop la setmana 250 persones i que a partir d'aquest moviment es pugui generar moviment econòmic. Es faran dissabtes, entenc jo, amb restaurants, comerços, etc. Per tant, és una molt bona iniciativa, que a més té un discurs paral·lel, que és el discurs de la història. Tant Portvendres com Empúries tenen la història lligada a Empúries primer a Grècia, però després tots dos a Roma, i aquestes rutes que es feien des de la metròpoli, que enllaçaven la metròpoli amb Empúries i es transportaven mercaderies, i que després es feia una distribució a Portvendres, per exemple, doncs ara es reviurà, es farà una explicació del significat de tot plegat, i jo penso que pot ser un molt bon incentiu perquè vingui gent a l'Escala, i des de l'Escala els estiuejants que nosaltres ja tinguem aquí facin aquest viatge a l'inrevés, que vagin a Portvendres. Per tant, també és una manera d'enfortir els lligams entre dos pobles catalans, i per tant tot plegat són un conjunt de bones notícies que ens sembla que podran culminar molt bé. Hi ha la implicació de la Diputació a través del Patronat de Turisme de la Costa Brava i les dues cambres de comerç, la de Girona i la de Perpinyà, i la implicació també de la Generalitat. Per tant, a mi em sembla que hem fet aquí una molt bona gestió. Perquè, això va ser també una mica l'idea d'un historiador que hi ha per vendre's, amic meu, i ell amb els llibres va veure que fa més de 2.000 anys hi havia una ruta, que era una ruta bastant important, que era la ruta dels antics caboters, que feien Portvendres l'Escala. Portvendres de l'Escala, a l'època dels romans, comerciant amb tot tipus de coses d'aquí a la regió. I ell li va passar per l'idea, me va venir a trobar a mi i diu, escolta, això no podríem tornar a iniciar aquesta ruta dels antics caboters, però ara en vez de portar mercaderies i productes fer-ho amb gent, jo li vaig dir, home, em sembla molt bé, perquè és una cosa, un transport transfronterer que no ho fa ningú, i crec que podria ser que si les entitats hi participen, podria ser una cosa tant per Portvendres com per l'Escala,
que podria tenir resultat. No? I a partir d'aquí van començar a posar fil a l'agulla. Ell es va moure molt per allà, en tot aquell sector, parlant amb la Cambra de Comerç de Perpinyà, amb la Generalitat de Catalunya de Perpinyà, i va començar a posar fil a l'agulla a veure si es podria portar a terme tot això. I allà va tenir una acollida molt i molt bona. Jo aquí també ho vaig explicar a l'Ajuntament d'aquí, a l'Ajuntament d'aquí també els hi va semblar molt i molt bé, i a partir d'aquí hem continuat tinguent reunions, hem continuat parlant-te'n amb la Cambra de Comerç, amb el Patronat de Turisme, i tothom sembla que està molt i molt animat de poder fer una cosa que s'havia fet fa 2.000 anys, una ruta cultural que pot tenir, pot donar un altre caire del turisme que tenim aquí a l'Escala, i pot provar, provarem entre tots de tirar-ho endavant.